L'emissió de l'assecador d'aire en un sistema de frens d'aire comprimit és la de filtrar i refrigerar l'aire calent, humit i brut procedent del compressor i evitar el pas de la humitat cap al circuit de reserva del sistema de frens. En l'esquema d'un circuit de frens, l'assecador d'aire té el seu símbol corresponent. El símbol de la figura indica que l'assecador té una entrada provinent del compressor marcada amb el número 1, una entrada per pressió de comandament marcada amb el 4, una sortida cap al circuit de reserva del sistema de frens marcada amb el 21, una sortida comunicada a un dipòsit acumulador de regeneració marcada amb el 22 i un orifici de desaireació marcada amb el 3. L'assecador d'aire va muntat entre el regulador de pressió i la vàlvula de seguretat de 4 vies. L'element està format per un prefiltre, un filtre de granulat, una vàlvula de retenció que substitueix la del regulador de pressió, una vàlvula de seguretat, un injector reductor del pas de l'aire, una vàlvula d'escapament i, exteriorment, un dipòsit acumulador de regeneració. Quan el compressor envia aire i el regulador de pressió està en connexió, entra a l'assecador per l'entrada 1. Pels conductes interns i mitjançant el prefiltre arriba a la part superior. Seguidament passa a través del filtre de granulat. Aquí es refreda l'aire i l'aigua de condensació queda unida a la superfície extremadament gran del granulat porós. L'aire sec arriba a la vàlvula de retenció. L'obre i per la sortida 21 passa a omplir el circuit de reserva del sistema de frens. Al mateix temps, l'aire comprimit arriba a la sortida 22 i passa a omplir el dipòsit acumulador de regeneració. El regulador de pressió que alimenta l'assecador d'aire no té vàlvula de retenció, ja que la mateixa va incorporada en l'assecador. Si durant aquest procés hi ha una obstrucció per brutícia del filtre de granulat amb una diferència de pressió entre l'entrada i sortida superior a 1,5 bar, la vàlvula de seguretat s'obre i després d'obrir la vàlvula de retenció, l'aire circula cap al circuit de fre sense passar pel filtre i sense retenir la humitat, però amb la pressió intacta pel funcionament del sistema de frens. Quan el regulador entra en desconnexió, deixa d'enviar aire a l'entrada 1 i la vàlvula de retenció es tanca. Al mateix temps, per la sortida 23 del regulador, surt l'aire a pressió del circuit de reserva i arriba a l'entrada de comandament 4 de l'assecador d'aire. Pel conducte intern contacta amb la part superior de la vàlvula d'escapament, l'obre i l'assecador es purga amb aire atmosfèric. L'aire comprimit del dipòsit de regeneració redueix la pressió en l'injector i flueix lentament a través del granulat. En aquest procés, l'aire arrossega l'aigua dipositada en el granulat i per la vàlvula d'escapament és expulsada a l'atmosfera
fins que es buida per complet el dipòsit de regeneració. Aquest procés es va repetint tantes vegades com el regulador entra en connexió o desconnexió, mantenint sec l'aire comprimit a tot el circuit de fred.